que aquesta és molt llaminera també, i aquí jo ja començaria a posar-me en un terreny, diguem-ne, de gran dificultat, per part meva, en aquest sentit dels titulars, no per una altra raó, que és aquest punt que ha anat planant en les vostres intervencions, doncs del reflectir barra condicionar la realitat. Això dona per molt, no? Perquè, a més, si som un punt honestos, i ho deixaré aquí, no hi entraré gaire més, no? Però si som un punt honestos tots plegats, sabem que aquí hi ha un discurs públic i un discurs privat. Sabem perfectament, tots, no? I jo crec que aquí l'única manera d'enfocar-ho això, que penso que a més hi estem anant tots plegats com a societat, és com més transparència millor. Tots els sentits, a més. De recursos que van d'un lloc a un altre, públics i privats, tant se val. De fons, també. Allò de diguem-ne, que tots vivim, tots patim, tots poc o molt hi hem passat d'una manera o una altra, del poder, avui en dia, tu pots tirar la pedra i amagar la mà, amb una facilitat extraordinària, no? Perquè són les fonts. I a més, jo crec que no es podria exercir el periodisme, sigui de passada, perquè no es donés a entendre jo ara amb el que comento un missatge que no és, no? No es podria exercir el periodisme si no hi hagués la possibilitat de preservar les fonts, perquè seria impossible. Però és veritat que sent això així i d'aquesta manera, l'abús d'aquesta tècnica, que és imprescindible per l'exercici del periodisme, doncs porta a que avui en dia es puguin llançar pedres i amagar la mà d'una manera absolutament doncs, discrecional i a més moltes vegades amb intencionalitats a on, lamentablement, jo tinc la sensació que el periodisme doncs, acaba sent simplement utilitzat. A vegades pot ser que en siguin conscients, però a vegades simplement utilitzat.